Bona tarda a tothom. Benvinguts, perquè veig alguna cara nova, a aquestes sessions que fem cada 15 dies. Tothom hi és convidat. I sí que abans de presentar-vos els que tenim avui amb nosaltres per fer aquesta xerrada, que ja n'hem fet d'altres en col·laboració amb el Museu del Ter, ja n'hem fet d'altres, aquesta en principi serà l'última. Jo ja li he dit que si ens volen proposar alguna cosa que ho facin. Avui doncs serà en Pere i Antoni Donada que ens parlaran del Serpent de Manlleu, una cosa molt estimada per tots els manlleuencs, molt nostrada. Només us volia dir alguna cosa perquè en Pere ja farà la presentació, i és que ja estem a punt d'anar planificant les xerrades que tindrem el segon trimestre. Quan parlo del segon trimestre, com que nosaltres fem com la canalla, que comencem al setembre i el desembre s'acaba el primer, el segon trimestre és el que va del gener fins a Setmana Santa. Nosaltres procurem buscar persones que ens parlin de temes diversos, que siguin de l'interès de tothom, però pot ser que se'ns escapi algun tema que sigui d'interès d'alguna persona. Per això us volem demanar que si hi ha alguna cosa que diguéssiu, home, això no ho hem tractat mai, o estaria bé que parléssim d'això o de l'altre, o ho dieu a la Maria, o ho dieu a la Rosa, o ho dieu a en Joan, o a en Martí, o a la Maria Gràcia, o a mi, i aleshores, com que encara som a temps d'anar programant les del segon trimestre, miraríem d'encabir si és que hi ha alguna proposta que us sembli que seria convenient. Bé, doncs benvinguts una vegada més, gràcies, i passo ja la paraula als que ens parlaran avui. Hola, bon vespre, gràcies Anna i a la FADIP per fer una sessió, com deia l'Anna, ja n'hem fet d'altres, per fer una nova sessió de la mostra de cinema etnogràfic. Explicar-vos només que la mostra sorgeix de la Direcció General de Cultura Popular de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres, com a Museu del Ter, formem part es diu l'Observatori del Patrimoni Etnològic, hi ha diferents equipaments a Catalunya que en formen part, nosaltres seríem el de la Catalunya Central, i una de les coses que organitzem és la mostra de cinema. Aquesta és la 12a mostra, el museu és la 10a, ens hi vam sumar 2 anys tard, diguem, i des de fa 10 anys que anem fent sessions. I ja fa bastants anys, Anna, que amb la FADIP fem una sessió sempre en aquest primer trimestre vostre que en els últims anys ha estat dedicada en el fons Carles Molist, com avui farem. Què ens vam trobar? Que fa uns anys, ara ja fa 7 o 8 anys, que la família d'en Carles Molist ens va fer donació en el Museu del Ter del seu fons audiovisual. Per tant, potser ja ho sabeu, la Biblioteca de Manlleu té tot el fons fotogràfic d'en Carles Molist, que val molt la pena i que l'estan digitalitzant i que es pot consultar en línia, etc. I nosaltres al Museu del Ter som dipositaris del seu fons audiovisual. I el que anem fent és anar també digitalitzant les seves filmacions. Per tant, nosaltres ens van arribar moltes pel·lícules amb VHS, amb Super 8, amb formats Umàtic, etc. I el que fem és, en funció dels temes que treballem, digitalitzar-los, i moltes vegades ens ha coincidit que aprofitant una sessió de la FADIP fem una sessió dedicada. I avui, com podeu veure, farem la sessió dedicada en el Serpent de Manlleu. Per què? Perquè el passat mes de juny vam inaugurar una exposició virtual que va ser comissariada per Antoni Donada, que jo crec que és el màxim especialista amb el Serpent de Manlleu, i vam fer una exposició que ara us explicaré una mica millor, i per fer aquesta exposició vam agafar totes les pel·lícules que teníem al museu d'en Carles Molist i les vam digitalitzar. Llavors, algunes d'aquestes formen part de l'exposició, que ara us ensenyaré molt ràpid, però sobretot vam pensar que podríem dedicar una sessió de cinema etnogràfic que diem en les pel·lícules que tenia en Carles sobre el Serpent de Manlleu i que Antoni us explicarà molt millor. Abans també deixeu-me dir que, com veieu, aquest any nosaltres sempre fem entre 6 i 10 sessions. Aquest any, a la mostra de cinema que organitzem des del Museu del Ter, fem 8 sessions, avui estem a la 4a sessió, la primera que fem a Manlleu, i que llavors les anem fent bàsicament per la comarca d'Osona. Dissabte vam anar al Ripollès, en el Museu Etnogràfic de Ripoll, però gairebé totes les sessions que podeu veure les fem a la comarca. Ahir vam fer-ne una a Vic, per exemple, avui ho fem a Manlleu, i m'agradaria parlar-vos de l'última sessió, que és el dia 3 de novembre, que també la farem a Manlleu, en aquest cas la farem a l'Auditori del Museu del Ter, i que té com a protagonistes, tenim un projecte que es diu Mans Destres, en el qual intentem mostrar l'habilitat d'alguns oficis, la destresa per fer alguns oficis, aquest patrimoni més gestual, i en aquest cas una de les protagonistes és l'Isabel Casadevall, que avui està aquí, i que parlem de les bugaderes. Per tant, que sapigueu que el dia 3 de novembre hi ha un episodi de Mans Destres que farem en el museu.
De respecte a la web del museu, ja entro ja en matèria abans de passar-li la paraula a Antoni, que és el protagonista. Us ho ensenyo de seguida. Si aneu a la pàgina web del Museu del Ter, sí? Per tant a museudelter.cat, sí? Tenim diferents exposicions i en tenim la primera exposició virtual que hem fet, que és l'exposició, com podeu veure, del serpent de Manlleu, un animal fantàstic més viu que mai. Sí? Com us he dit, el comissari va ser Antoni Donada i vam estructurar l'exposició, en aquest cas tot a partir del criteri d'Antoni, amb 9 sales diferents. Sí? Aquí tenim la primera sala, que és la Devesa de Manlleu, però ell va establir, com podeu veure, aquestes 9 sales que permeten fer un recorregut, una exposició que podeu fer des de casa i que us animem a posar-vos a la pàgina web del museu i a buscar l'exposició virtual del serpent per poder conèixer més la història d'aquesta llegenda. I si et sembla, Toni, et passo a tu la paraula i ens expliques una mica l'exposició, però sobretot aquestes filmacions d'en Carles Molís que tenen a veure amb el serpent de Manlleu. Moltes gràcies per haver vingut. Bueno, molt bona tarda. Aquí no m'estendré gaire perquè l'important és veure el que tenim d'en Carles Molís. Però bàsicament veieu, és per fer-se el càrrec de veure la importància del serpent des del seu inici, la importància també de la Devesa com un lloc singular a Manlleu, la llegenda del serpent, com va la cançó. Aquí en aquest apartat de la cançó segurament és el que significa més el serpent de Manlleu perquè el diferencia de qualsevol animal fantàstic que tenim aquí a Catalunya i segurament més enllà. Hem de saber que el serpent de Manlleu és l'únic cas d'animal fantàstic a tot el país que a banda d'una llegenda té una cançó d'arrel popular. Si mireu l'exposició acabareu sabent veure qui va escriure la lletra de la cançó, per què es va escriure i la influència que ha acabat tenint en el serpent de Manlleu. És a dir, la importància que ha agafat el serpent de Manlleu és bàsicament per la cançó, és a dir, ens ha servit per exportar-la arreu. Aquí a Manlleu coneixíem el serpent com el serpent de la Devesa, però actualment ja parlem del serpent de Manlleu perquè s'ha fet popular a tot arreu i si diguéssim el serpent de la Devesa d'aquí tothom es pensaria que és la Devesa de Girona i en canvi no, és el serpent de Manlleu que s'ha convertit en el serpent, diguem, nacional de Catalunya. El serpent de Manlleu és el serpent nacional de Catalunya, tot i que n'hi havia així de serpents. I llavors continua després de la Guerra Civil amb tot un seguit d'actes i elements que han anat fent que no s'hagi perdut mai el record del serpent de Manlleu. Aquí no s'ha perdut mai el record, cosa que el fa també un cas especial perquè molts dels serpents se n'han perdut el record, tot i que n'hi havia per tot el país. I aquí hi ha una sèrie de coses fins a arribar, evidentment, la festa del serpent. Actualment la manifestació més important que tenim del serpent és la festa, que sabem que va començar el 2006 i sobretot gràcies a l'empenta de la Maria Rosa Collell com a regidora de Cultura, que hi va posar tot el que hi havia de posar perquè s'acabés celebrant una festa del serpent que a més sortosament ha tingut continuïtat i té, que és conegut també a molts llocs. I especial per veure una sala última que és el serpent del segle XXI que explica com és la imatge que tenim nosaltres del serpent, com s'ha anat vestint a partir de tots aquests records. I al final hi ha uns crèdits amb uns enllaços. No m'allargo més amb això perquè vull entrar en el que heu vingut a veure avui, que és el que intentarem explicar a partir de l'arxiu d'en Carles Molís, diferents manifestacions que han ajudat també a perdurar el serpent de Manlleu. Començaria parlant també una mica que és quan em van dir que hauríem de fer aquesta activitat, em va venir al cap un dibuix que havia fet del 2006, precisament el primer any de la celebració de la Festa del Serpent, en què era una historieta que explicava la llegenda i a dintre la historieta hi ha diferents personatges i casualment, o no tan casualment, hi ha en Carles Molís retratant el serpent en el desenllaç de la llegenda. Segurament, si hagués passat la llegenda, ens hauríem trobat en Carles Molís segurament fent la foto d'allò que estava passant en el moment. No sé per què sí que sé per què, però en aquell moment vaig dibuixar això i em va semblar que per començar una mica el personatge que ha recollit tantes activitats aquí a Manlleu, doncs vaig pensar, si escau, vull dir que no és un dibuix fet expressament, sinó que vaig pensar, home, en Carles Molís. Segurament que la majoria, si no gairebé diria tots, devíeu conèixer en Carles Molís. En Carles Molís era un personatge singular. Jo personalment l'havia conegut al moviment júnior
que anàvem, bàsicament tothom ho té com una cosa d'anar d'excursió, d'anar a acampaments, colònies, aplecs, trobades, un pilot de coses, havíem fet convivències, vol dir que... Però no només era això, en el sentit, en Carles Molist tenia una cosa que de petits ens enlluernava molt, és que feia de tot. És a dir, el podies veure amb la farmaciola, però també fent xocolata desfeta, o cuinant, o bueno, és a dir, fent riure amb un foc de camp, és a dir, com venint amb el 5000 aquell de color un blau com descafeinat, però no era descafeinat perquè el tingués ell, sinó que era el color del cotxe, vull dir que no et sabria definir el color, després amb el dian de color verd, i després tenia una cosa que segurament costa de trobar, i és que sabia veure amb cadascú veure què podia fer. Sols havia fet activitats de teatre, animava a fer teatre, vol dir que si hi havia coses de premsa, a mi particularment em va fer coses de dibuix, vull dir que tenia una cosa d'aquelles i tenia una activitat que els que anàvem a darrere no el podíem seguir. Bueno, vull dir que és allò, però sempre en pro de Manlleu, i m'ha semblat una mica ficar aquest dibuix per això. I una activitat prèvia als vídeos que passarem és, per exemple, això que parlaven del moviment júnior. Per exemple, això és una activitat, això són fotos també d'en Carles Molist de l'any 1900, espera que no, em sembla que és 76. Sí, això és del 1976, és una activitat que es va fer al moviment júnior. El moviment júnior estava al Teatre Centre, avui dia només és un teatre, però abans s'hi feien molts tipus d'activitats i nosaltres ens reuníem, en aquell moment ens reuníem el dissabte al matí en el local del Teatre Centre. Això és una activitat que es va fer per reivindicar el monument al serpent, que en aquells moments hi havia les roques a vora el canal. Aquí és el carrer del Pont, es havia fet una activitat prèvia dintre el local, que es van repartir les feines que es havien de fer i es va fer pel que hi havia en el moment, doncs això es representa el serpent, que ara avui dia amb les imatges que tenim costa d'imaginar, però això són portant el serpent, havent sortit del local cap a les pedres del monument del serpent, que segurament tots sabeu que eren unes pedres que hi havia vora el canal, a prop dels rentants, que no es van acabar de fer el monument, només hi havia les pedres, no? Si pots passar, si de cas. I aquí veiem, era d'allò, això és el que hi havia a les pedres, això és de l'any 76, això és mentre ens acostàvem, tira, i nosaltres hi havia diverses activitats. Es va fer el serpent, es va col·locar el serpent que no es va fer mai, i a sota es va ficar el serpent de Manlleu. Evidentment es havia treballat, i això també cal emmarcar un moment a l'època que hi era, que era una època l'any 76, tots els que sou aquí em penso que tots vam viure quasi bé el 76, que era un moment de reivindicació, tot era eufòria, i això ja és l'any 76, vol dir que no. Aquest monument estava condemnat a mort en el sentit perquè es va continuar el mur del Ter i en aquell moment no va semblar que es hagués de conservar aquestes pedres i van desaparèixer. I aquí hi havia, això acabava l'acte amb un acte reivindicatiu, és a dir, hi havia un Parlament per dir això hem de reivindicar el serpent, això no pot desaparèixer, o que sigui, evidentment no recordo veure què es va dir, però vull dir que això, en aquells moments els grups també hi havia aquesta part com de participació, era no només un lloc que avui dia en diríem d'esplai, sinó que es anava més enllà en el fet reivindicatiu. Això és només per ficar una prèvia de tot plegat. I ara passarem als vídeos, i el primer que veurem és el vídeo de Mainada 78. A Mainada 78 segurament, o quasi bé tots els que sou aquí devíeu veure o participar-ho o segurament organitzar-ho. És un acte que es va fer el 16 i 17 de setembre de l'any 1978. El col·lectiu Mainada era un col·lectiu que va néixer per organitzar actes per la canalla. Bàsicament era un grup, el nucli era format per 5 persones. Hi havia, diguem, el qui aportava els grups i tot plegat servia de contacte era en Joan Carrera, que és la persona que subministrava tots d'aparells per les actuacions, micros, altaveus i tot això. I el contacte aquest va possibilitar de fer arribar aquí a Manlleu grups que d'altra manera segurament no haurien vingut, almenys tan sovint, o fins i tot haurien trigat més a venir. Hi havia en Joan Carrera, en la Maria Rosa Faja, espera, ara em sortiran, en Joan
Sí, el Lleonard Sánchez, exacte, en Joan Roca i després la Maria Garcia. Aquest és el nucli, després hi havia, evidentment, el que passa és que ells es recolzaven amb els grups que ja actuaven en canalla. Ara passarem al vídeo, aquest vídeo és el més llarg, és el que dura més, però també es veu molta cosa de la gent com va voltant. Ell quan filmava tenia molta dèria també filmar gent que anava al moviment júnior, vull dir que segurament es veu, però bueno, es veu també molta altra gent. Si de cas mentre es va passant, jo faré algun comentari per aquí, entremig, perquè l'àudio és un àudio afegit després amb música que no és per veure el vídeo. Per això és el muntatge que ell va fer del que havia filmat. Només que si hi ha algun comentari, o dir, ei, pareu un moment, o tireu una mica endarrere, també podem fer-ho. Vull dir que si hi ha alguna cosa que us interessa molt i que voleu que recolem, la recolem. Vale? I Antoni ens ho va comentant, però que si voleu fer comentaris, cap problema. Això és, diguem, el que ell va fer ara. Això és el vídeo tal com ell el va muntar a partir del que tenia fet. Això és, diguem, la caràtula primera. Segur que coneixeu gent. Si hi ha algú que hi surt, que ho digui, perquè ens hi fixarem. Això, evidentment, si ens situem a l'any 1978, sorprenia, és a dir, era com un impacte visual, és a dir, vist en els ulls d'ara, la canalla potser no en farien tant cas, però situat en l'any 78, això no sé si era la Cuca de Cardedeu, pot ser? Aquí veiem la plaça amb les estàtues encara. Sí, és com una bicicleta. Sí. Això, aquest any es va fer en 2 dies. El primer dia era com a cercavila, però el serpent no surt fins al segon dia. Això perquè el serpent no surt fins al segon dia, però hi havia com unes menes d'animals convidats, és a dir, que feien de farciment durant la festa. Això, diguem, és una prèvia. Els pantalons de campana que encara tornen, diuen. Amb 4 cartrons ja es feia una festa, per això. Ara no. Suposo que en coneixeu, no? Tots aquests són de moviment júnior, Això, si no vaig errat, és el primer dia. És a dir, el primer dia es va servir de convocatòria i es va fer com una mena de cercavila per convidar a venir el diumenge a veure el serpent.
Fixeu-vos que aquí encara no surt el serpent, És a dir, és tot el recorregut que es va fer per crear l'expectació per l'endemà, Això ja ha de ser l'endemà perquè el sol toca la banda de l'Ajuntament. Ara aniran cap a vora el riu, Serà una manera d'anar concentrant tothom cap aquí al passeig i ara aviat hi haurà l'aparició del serpent. De fet, l'aparició del serpent, almenys els que el van veure, a mi em va causar impacte, és a dir, veure tot plegat sortir de darrere sota una volta del pont, el serpent. Aquest del Nas, aquest és en Croses, en Joan Croses, el dels Esquirols, aquest, si no vaig errat, és en Cesc Serrat, no? El de Rialles, es deia Cesc Serrat. Bueno, es diu Cesc Serrat. Aquest crec que és en Jordi Pujol, el de Marduix, Marduix Titelles, crec que és el que feia de narrador. Aquest era el que anava explicant el que anava passant, Ara aquí està avisant el que passarà.
Aquest és en Joan Crosas, el que canta els Esquirols. Aquí es van ensenyar la cançó del Serpent. Hem de pensar que llavors havia sortit el disc dels Ara va de bo el 1975, però diguem, tot i així, molta gent va aprendre la cançó en aquell moment, És a dir que... Es va explicar la llegenda i es va fer cantar la cançó. Aquí també hi ha en Jaume Arnella. I a la festa de mainada la feien servir una mica com a trobada de tota aquesta gent que actuava per la canalla. Era un motiu per trobar-se. Hi ha algú que s'hagi vist o no? No? Ara aquí representa que s'ha mort el serpent. Això és el carrer del Pont, al final del carrer del Pont. Paral·lelament a la llegenda també hi havia actuacions, És a dir, diguem, l'eix era el serpent, però hi havia actuacions diverses, com aquests, els titeros aquests.
després acabava amb una actuació dels germans Poltrona de la plaça d'Alvila. Fixeu-vos que hi ha molta gent d'aquesta que encara actua, Bueno, vull dir que encara... Els 3 punts que s'actuava bàsicament eren el passeig, a la plaça Fra Bernadí i la plaça d'Àlvila. Això també va bé ensenyar-ho perquè la gent es pensa que el serpent de la festa del serpent és el primer serpent que va sortir al carrer. I no és el primer. Sempre hi ha algú que ho ha fet abans. I això és una actuació, com deia, dels germans Poltrona, que aquí, aquest abans, si l'heu vist, estava tocant. Aquest és el vídeo de Mainada, és a dir, aquí l'hem conservat tot, això és el muntatge que va fer ell mateix de la festa Mainada tal com la va viure i la va veure. És important això perquè sobretot que la família també pensés a donar-ho o que hi tinguéssim accés tots que ho puguem veure, és a dir, que no és una cosa que s'ha quedat en una casa, sinó que ho puguem reviure i sobretot aquells que hi érem. I ara aquí és un altre fet, i aquí també hi ha una cosa que també ens serveix per veure una mica com era en Carles Molist, com feia els reportatges. En aquest cas, els de TV3 van venir a filmar un episodi de Pobles i Llegendes, que era una sèrie que feia TV3, que el protagonista és un que es deia Oliana Molls, el personatge era Oliana Molls, que es diu Pep Parés, que sobretot va ser conegut després per ser el Capità Enciam, el dels petits canvis són poderosos. I després també va fer coses de pirena, de curses amb gossos a la neu. Doncs aquí és una mica, ells van venir a filmar a TV3, van fer un guió per explicar la llegenda del serpent o per parlar del serpent, i aquí no veurem l'episodi, sinó que veurem el que va filmar en Carles Molist del que estaven filmant.
És a dir, que això era molt propi d'ells, estar a darrere i fer el que passava, sinó no el que tothom veia, sinó el que estava amagat a darrere. I aquest és molt més curt, els dos vídeos següents, per no allargar-ho, són més curts, i aquí veureu l'enregistrament que es va fer l'any 1985. Aquí ja pots engegar ja. I aquí tot va venir de que es va enviar, l'Eva Juglar va enviar l'Auca del Serpent a TV3 i TV3 es va posar en contacte per venir a filmar un episodi de Polves i Llegendes amb el Serpent. Això és d'una filmació de l'any 1985. Aquest és el protagonista, que com si fos un Indiana Jones era Oliana Molls. I això són els alumnes de Casals Gràcia, que també van fer un serpent de roba. És a dir, això no ho va portar TV3, sinó que ho van fer des de l'Escola de Gràcia. Aquests que són a prop són els guionistes, aquesta que va amb una jaqueta de color marronós i el que està, aquest és l'Oliana Molls, i aquests són, evidentment, són els tècnics de TV3 que venien a filmar. Aquest episodi he mirat si està penjat a internet i TV3 no el té penjat. Té penjat les sèries posteriors de l'Oliana Molls, però tota aquesta sèrie de Pobles i Llegendes no està penjat i deu haver algun problema de drets, imagino. La que llegeix és la que va enviar l'Auca, que és per això li van donar el paper protagonista. Aquest és una síntesi del vídeo que guarden des del museu. I finalment en veurem un darrer, que és l'actuació que va fer la Dolors Lafitte al Teatre Centre l'any 92, que ja ho diu aquí mateix, és una versió per a cobla de Jaume Pons, amb la cobla genissenca dirigida per Rafael Ramírez, i també hi actuen els trobadors, és a dir, que era la Dolors Lafitte i l'Alfons Encines.
Això és interessant veure perquè aquí ens serveix també una mica, és una actuació que va venir a fer aquí, però hem de saber que la Dolors Lafitte és la que va actuar amb el Zara va de bo i que va enregistrar el disc l'any 1975. És a dir, el fet de poder enregistrar el disc, la cançó en un disc, és el que la va acabar popularitzant, i la lletra de la cançó li va arribar a la Dolors Lafitte de mans d'en Francesc d'Assís Pujol, que evidentment venia gràcies a que mossèn Joan Puntí Collell el havia rescatat, diguem, de l'obra del cançoner popular de Catalunya. És a dir, una mica si mireu l'exposició que parlàvem anteriorment, veureu els personatges claus que hi ha per entendre l'evolució. És a dir, hi ha des del fet de recollir des de l'obra del cançoner popular de Catalunya tantes versions, que hi fos el secretari, fos mossèn Joan Puntí Collell, que ell mateix la fes cantar a les escoles catòliques a Barcelona, que després la fes conèixer al grup de lletres amicals, que del grup de lletres amicals el fes passar a la Dolors Lafitte, que la Dolors Lafitte l'enregistrés. Vull dir, hi ha una sèrie de cadenes que han fet possible, hi ha una sèrie de personatges, i també, no relacionat amb la cançó, jo també parlaria de l'alcalde d'en Pere Corrius, que és el que va fer el monument, que també el monument va fer una cosa que també se'n continués parlant del serpent. I aquí sentirem una versió que no és la del Zara va de bo, sinó la que van fer en aquest concert fet al Teatre Centa l'any 92, que venia d'una exposició que era de músics del 20, manlleuencs sobre el segle XX, i dintre l'exposició també hi havia actuacions, i en aquest cas és el Teatre Centre. Sentirem la cançó del serpent. També coneixereu gent, la cobla, ja ho diu aquí, és la Genissenca, però n'hi ha d'aquí Manlleu. Veure, gent que no en veu,
Bueno, això és el que us volíem passar. Només dir-vos que aquests 2 darrers vídeos, si us connecteu a l'exposició, hi estan penjats. És a dir, si els voleu tornar a veure, el de l'Oliana Molls i aquest de la Dolors Lafitte es poden veure, i el de Mainada 78 es pot veure escurçat. És a dir, és en l'exposició. No hi és tot, sinó que hi ha bàsicament els moments que apareix el serpent. I això està una mica... És una sort tenir aquest material per poder veure exactament això del serpent com ha anat creixent. I només era això. Espero que us hagi agradat una mica. Vinga. Molt bé. Gràcies, Toni. No sé si queda alguna pregunta, que hagi sortit alguna cosa, si algú, aprofitant que hi ha en Toni, no sé si hi ha alguna pregunta, i si no acabarem aquí la sessió. No? No ha sortit ningú al final, ningú s'ha reconegut en els vídeos, no? Que hi havia expectativa? Ah, sí? Que bé. Doncs aquest el pots mirar a l'exposició, si el vols hi és. Doncs estan penjats, sí, com deia en Toni. Bueno, espero que us connecteu a veure l'exposició. Quan la Maria Rosa Collell va plantejar, Sí. va parlar amb tu? Sí, és a dir, quan es va organitzar això, sí. És a dir, que després ells van ficar en contacte amb gent de comedians. És a dir, però sí, és a dir, van fer servir el material que jo havia fet per saber una mica el que jo pensava, sí. I encara... Vull dir que van venir molta gent de comedians a organitzar-ho. Per exemple, l'aparició del serpent a la Devesa és una idea seva, és a dir, és de fora. És a dir, l'encert de fer començar la festa del serpent a la Devesa com a lloc on vivia el serpent a l'inici també... O sigui, l'estructura la van muntar, diguem, entre cometes, professionals. Sí, no? O sigui, fèiem xerrades a veure què havia de ser. Però ja una mica lliga una mica amb la Mainada 78, que a Mainada 78 venien gent que en aquell moment eren semiprofessionals, perquè n'hi havia molts que d'allò, i aquí a l'hora d'arrencar-ho també va ser igual, perquè muntar una cosa d'aquesta, si no tens una certa experiència, és molt difícil organitzar una cosa. De fet, n'han organitzat de coses d'aquestes en altres llocs. Per exemple, la festa d'en Tocassons a Taradell també hi van participar els mateixos que van venir aquí, algun hi era en la festa d'en Tocassons. Sí. Tothom ho té clar? Bueno, examen demà, Molt bé. Moltes gràcies.